Si penses que està ingressat ja les temporades en un hospital pot arribar a ser molt avorrit, t'equivoques. Hauries d'haver estat amb mi aquells 8 anys. Hauries descobert com d'emocionant pot ser en un hospital. Hauries descobert quants nens i nenes viuen en aquells centres i que no tots van a l'escola com tu i els teus companys. Hauries descobert un món que ni jo ni la meva família pensaven que existia i que, per sort o per desgràcia, hem conegut. Jo no me'n penedeixo, perquè deixant de banda la malaltia, he crescut en un món que m'ha aniquilat d'una manera immensa. Hola, amics i amigues del TC. Soc el Didac Bautista Torret, escriptor de La vida fantàstica, Lliçons de vida d'un nen amb somnis, il·lustrat per la Carme Soler Vendell i editat per Estrella Polar en català i Destino en castellà. Des del meu lloc preferit de casa meva, on gaudeixo de l'escriptura, la pintura i la lectura, us voldria recomanar i encoratjar a que compreu per aquest Sant Jordi tan diferent un llibre que no us deixarà indiferents. La vida fantàstica és una petita joia, un llibre no gaire gran, però amb un munt de reflexions personals escrites per mi durant el meu segon transplantament de medula òssia. Malgrat he estat malalt 9 dels meus 12 anys, la meva vida ha estat fantàstica, tot que no gens fàcil. Aquestes reflexions que ara he volgut compartir amb tots vosaltres crec que poden ajudar a nens i a nenes joves i adults a poder entendre aquest món poc visible, el de la malaltia, però d'una perspectiva d'esperança i il·lusió. Animeu-vos a comprar-lo, a regalar-lo, a compartir-lo, a llegir-lo, perquè estic segur que no només gaudieu de les meves paraules, sinó que també gaudieu de les cuidades i tendres il·lustracions que la Carme Soler Vendell va fer per acompanyar els meus escrits. Malgrat si o noi, el meu llibre no només és per infants. També és un llibre per adults que desitgen entendre i conèixer aquest món ple de sentiments. Us voldria dedicar un llibre de la quarta edició a amics i amigues del TC amb molta estima pels meus amics i amigues del TC. Didac. Doncs espero veure's el dia de Sant Jordi a tots i totes vosaltres, amics i amigues del TC, i doncs fins aviat.